per excel·lència ha estat el de fer més fèrtils els conreus. De fet, seleccionar els millors excrements ha tingut una importància tan gran que fins i tot han arribat fins als nostres dies expressions com «és ric de cagar». Aquesta frase s'explica perquè a la Barcelona del segle XIX et podies guanyar molt bé la vida amb el negoci de les femtes humanes. En aquell moment no hi havia clavegueram, però sí tot de nomenclàtors escatològics, i avui busquem un d'aquests punts a la Ruth Rodríguez. Ruth, com se'ls coneixia aleshores aquest punt on et trobes? Doncs mira, on som ara era l'àrea coneguda com a el Cagalell Nou. Avui dia és al final de la Rambla, però des de l'edat mitjana aquí hi desembocava al mar una riera que devia baixar com devia baixar. A més, darrere meu veieu dos edificis, entremig hi ha un petit carreró que es coneixia com el carrer del Cagari, perquè, bé, m'imagino que devia ser aquesta la funció que li donava. Són dos de les anècdotes que ens han explicat l'historiador Dani Cortijo en preguntar-li pel negoci històric de les femtes a Barcelona. Ens ha explicat també un precedent. A la Barcelona romana es va regular l'ús de l'espai públic no per posar-hi una terrassa, sinó perquè les bugaderies posessin àmfores on els vianants hi pixaven. Després les bugaderies amb aquest pixum acabaven fent una mena de lleixiu per emblanquir la roba. A la Barcelona romana hi havia clavegueram, però durant l'edat mitjana es va acabar abandonant i en algun moment algú va pensar que es podia fer un negoci amb les femtes humanes dels barcelonins. Per això van sortir els mestres poueters, que s'encarregaven d'anar a les cases barcelonines i buidar els pous negres, allà on desembocava el que queia per la comuna. Per aquest servei pagaven a les famílies i després revenien aquest material als pagesos de fora de les muralles, que l'utilitzaven com a adob per als camps de conreu. I atenció, perquè el preu venia fixat per la qualitat d'aquests excrements. Com es definia aquesta qualitat? Doncs uns tastadors ho feien amb un mètode particular. Les femtes eren un producte. I clar, no és el mateix un producte de baixa qualitat o de baixa gamma que d'alta gamma. I com es mesurava això? No existien ni proves de pH, ni perquè sobretot l'acidesa. Era el que buscaven que no tingués acidesa. El que feien és que provaven o bé amb un dit o amb una vareta, doncs amb la punta de la llengua, que és una cosa molt fastigosa, provaven quina era l'acidesa i la qualitat d'aquell producte. Per tant, tancaven la venda i deien, d'acord, doncs et vindrem a buscar el producte. El negoci finalment, però, es va acabar. Tot coincidint amb la construcció de l'Eixample es va començar a tenir més en compte conceptes com la neteja i la desinfecció per evitar epidèmies i malalties. D'aquí que es comencessin a adoptar mètodes que barrejaven aigua i altres productes amb els residus fecals. La conseqüència? Doncs les femtes acabaven adulterades i a més eren més complicades de reciclar com a adob. Sobretot amb l'arribada de l'Eixample, de la industrialització, que ha venit molta més gent a Barcelona, la ciutat creix molt. A més, existeixen nous mètodes en els quals l'aigua s'acaba barrejant amb fenta i, per tant, es perd, diguéssim, la part d'adob que podia servir durant bastant de temps. Encara la gent pensarà que era un negoci molt lucratiu i els barcelonins no entendran per què han de pagar diners perquè els hi treguin, diguéssim, les restes fecals, perquè és una cosa que sempre els hi havien pagat diners. Al final, amb el temps, es van haver d'acostumar i després ja va arribar el clavegueram i la taxa municipal actual corresponent al clavegueram. S'ha de dir que d'aquells mestres pouers podem considerar que són els hereus les empreses que netegen les fosses sèptiques quan hi ha algun problema. El que no sabem és si podem aplicar-li una dita que havia recollit en Joan Amades en relació al negoci i als beneficis d'aquests mestres poueters, que és negoci de caca, butxaca de plata. No anava molt desencaminat en Joan Amades, em sembla, amb aquesta dita. Moltes gràcies, Ruth.